L'automodelisme, que és l'art de construir petits cotxes elèctrics i dirigir-los per radiocontrol, és una afició que abraça totes les edats, de nens fins a adults. A vegades fins i tot es converteix en una passió que s'hereta de pares a fills. Jo em vaig aficionar al radiocontrol farà vora 7 anys, més o menys, i va ser el meu pare qui em va introduir en aquest món, no? Perquè em va veure, no sé, doncs m'agrada molt els cotxers, les motos, tota la velocitat, no? I va començar a córrer ell, no? I quan vaig tindre una edat, ja vam començar, em va portar, i bueno, es va veure que ho feia bé, i tot va anar sent, després va vindre gent que em va voler patrocinar, tot una miqueta va anar rodat, i fins ara, que ara estem ja a nivell professional aquí. Els cotxes de radiocontrol a nivell de competició necessiten millores respecte als que es compren al mercat. Són petits detalls que poden fer un cotxe més competitiu. El que es compra és un kit, que és tot desmuntat, i llavors el tens que muntar tu. I això, a part del kit, que són uns diners estables per tothom, hi ha peces opcionals, alumini, millorar el rendiment, piles més bones, motors, tot. Clar, per competir a un nivell alt, nivell de competició, a campionats d'Europa, mundials, tot això, no pots córrer amb un cotxe de caixa, tens que deixar quarto. Hi ha molts factors que afecten el rendiment d'un cotxe, el circuit per on corre, les característiques tècniques, però realment, què cal per guanyar una competició? Per guanyar s'ha de tindre molta voluntat i vindre aquí cada diumenge a entrenar i a provar cotxe, a provar coses noves, peces, tens que estar aquí i currar-t'ho. Ja ho veus, si et vols convertir en un fan de l'automodelisme et calen moltes hores, molta paciència i sobretot una gran passió pels motors.